Crec que hem fet una molt bona setmana d'entrenaments, no? De menys a més clarament. Jo crec que de tots els entrenaments que hem fet avui ha sigut un dels millors i venim amb tots els efectius, no? Llavors jo crec que és una molt bona setmana i que arribem preparats pel partit. S'han reforçat molt respecte a la temporada passada. La temporada passada ja vam fer una molt bona campanya, quedant amb la zona davantera del seu grup. Sí que és cert que fa uns anys que no juguem contra ells i potser són un rival que no coneixem tant, però vaja, juguen molt bé a bàsquet, serà molt complicat el partit, ens ficaran les coses molt difícils perquè són una barreja de jugadors joves amb molt talent i de jugadors experts a la categoria i segurament sigui un partit molt difícil. Bueno, jo crec que la clau serà en minimitzar el seu encert ofensiu, no? Són l'equip més anotador del grup, el que fa més punts, llavors jo crec que la clau passarà en que la nostra defensa passi per davant del seu atac, no? Llavors, si nosaltres fem molt bé el treball defensiu, que a més ens permetrà guanyar confiança i jugar amb alegria, jo crec que tenim moltes opcions en aquest partit. Bueno, ha sido una pretemporada dura porque estuve lesionado un mes, no pude estar con el equipo. Y bueno, poco a poco voy cogiendo forma, voy adaptándome al equipo, a mis nuevos compañeros y bueno, creo que tenemos un buen equipo, va a hacer cosas muy buenas y espero que vaya muy bien la temporada. Sí, bueno, ya hemos hecho el scouting, ya sabemos cómo juegan, es un equipo duro, físico, van bien al rebote, va a ser un partido complicado, bonito de jugar y bueno, espero que venga mucha gente a vernos porque va a ser un partido bonito de ver. Bueno, yo creo que la clave siempre es la defensa. Es muy importante que estemos sólidos atrás, que corramos y cerrar el rebote bien. Creo que ellos son muy físicos y creo que es importante.